A Parallel volem eliminar les cadenes de correu per intercanviar informació i documents. I per fer-ho, estem construint una plataforma col·laborativa per automatitzar tasques legals i de back-office sense codi. I què és el que fem en concret? Per una banda, ajudem els nostres usuaris a obtenir la informació que necessiten dels seus clients de forma automàtica. D'altra banda, els ajudem a tancar i signar documents en qüestió de minuts. A dia d'avui ja estem ajudant a clients de diferents sectors, com ara el sector legal, financer i immobiliari. Si vols saber més, visita la nostra web a www.onparallel.com. Gràcies.